al Festo i avui tenim aquest Dragon Ball Legend, que trobareu molts vídeos per ahí de bola de dragón. Aquesta és l'edició en català. Si voleu veure l'unboxing, per així vos deixo una targeteta, per ahí crec. És una edició especial, ja sabeu. Bueno, vaig vestit així perquè és el meu regal de Nadal. I tenia molta il·lusió de tindre això perquè me recorda la meva infància quan veiem Bola de Drac en TV3, hasta que van prohibir així en València a TV3 i ja no va haver una temporada que no se podia veure. Així que me l'he demanat en català perquè tots els noms, els atacs i tal, pues els recorde en català. Després van fer una traducció en valencià i nosaltres ja ho teníem vist en català, ens feia més gràcia. Veieu la caixa, que és superxula. Així teniu tots els tomos, són 5 tomos, vindran 3 caixes. Aquesta és la primera, Bola de Drac Legend. Està tal qual, és una edició que copia la Shonen japonesa, esta revista que ve un paper més finet que el paper del vàter, però aquí és un poquet més gros, és també un paper finet, la gent alguna s'ha queixat, però bueno, si ha de ser una rèplica, pues entenc que això és el que ha de ser. Si de cas les tapes hagueren estat un poquet més gruixudes per a que duren més, però bueno, és el que té que vulguin copiar exactament a lo que era la revista original. Tenim els 6 primers tomos, aquest és se titula La saga de la recerca de les boles de drac, després tenim la saga del primer torneig d'arts marcials, l'exèrcit de la cinta vermella. Veus, quan van fer la traducció així a Canal 9, després més tard era la cinta roja, però els que ja ho havíem escoltat en català pues, m'ho feia més gràcia, perquè clar, està més igual que les cançons, trobareu les cançons també per ahí per internet. Així és en el Frankenstein. No sé en quin tomo estarà el moment en què Goku visita la vila del pingüí amb l'Arale Norimaki. I després tenim la saga del segon torneig d'arts marcials i per últim el de Satanàs Cor Petit, que en castellà seria King Piccolo, creu. Aquesta és la caixa, és una caixa forta, dura, i mireu, aquest és el primero, l'últim, perdó, tomo 6, dins porta un índex, i després tenim sempre un pòster. Aquí tenim un dels pòsters. Per cert, ho vaig demanar, podeu veure l'unboxing en tomos i grapes, i me donaven aquesta làmina. Vaig ensenyar pel mig un poc. Venen les típiques pàgines en blanc i negre, i després, al principi, sempre n'hi ha alguna en este color roig, estos tonos rojos. N'hi ha algunes memòries de Bola de Drac, algunes fitxes, i després n'hi ha algunes pàgines a color. Si podeu veure alguna de les pàgines a color d'aquest tomo 6. Vaig ensenyar-vos també este és el tomo 5, la saga del segon torneig d'arts marcials. A aquestes altures ja no estic fent cap spoiler, suposo, per això és igual que vaig de darrere cap a davant que davant cap a darrere. Com sempre ve un pòster. Que xulo el pòster del segon torneig d'arts marcials, mireu quin pòster. Blanc i negre i d'aquestes pàgines roges. Aquestes pàgines roges que en aquest cas és Krillin enfrontant-se a Chaos. Aquesta portada m'encanta, amb Tao Pai Pai. Tindrà prou força per lluitar contra el temible Tao Pai Pai? Per darrere veiem a la Bulma i el fullet Tortuga, que a Malaysia se deia el mestre Tortuga, si no recorde malament. Les pàgines roges. Este és el tomo 4, el de la saga de l'exèrcit de la cinta vermella, el número 2. Així estan els enfrontaments amb la baba Lavident contra la mòmia, el Dràcula, tots estos que després tornaran a aparèixer en algun moment. El dimoni. Mireu que xula esta pàgina en color. Vaig a per un altre tomo. Este és el tomo de la saga de la cinta vermella, el 1. Esta és la portada. Això és per darrere. Així tenim el pòster, els enfrontaments amb el Frankenstein, que no me'n recordo el nom. El General Blue, crec que n'hi havia un, que n'hi havia per ahí. Tot això de lo que me'n recordo así está el Arale. Suposo que en este tomo en algún momento en el que van al poble de l'Arale. És un episodi mític, el que van al poble de l'Arale. Que bueno. Mireu,
Això és l'inici. En la vila del pingüí. Així. El doctor Slum. Està Bocaman. El doctor Slum. Y así el Superman este de l'Arale. Són mítics estos episodis. Deixe este per així. Tenim el tomo 2, ja vaig. La saga del gran torneig de les arts marcials, és este. I això és paper... És un paper molt finet, un paper reciclat, este, no? Però és que el de la zona era inclús més finet que este l'han millorat un poquet, i tens pàgines a color, pàgines en estos tonos rojos i les típiques en blanc i negre. Més gran que els tomos, el tamany és tamany, pues un tamany de grapa o un poquet més, d'un must-have d'estos de Marvel, si veieu per ahí. Això és una grapa pues més gran que el que ve a ser una grapa. És una grapa dels anys 90, per cert, i més gran de lo que és una grapa. I finalment, el primer tomo, així el teniu, el dibuix de darrere és superxulo. Este és el pòster del primer tomo. El moment este suposo que estarà el que va pescar, com talla la fusta. A principis d'estiu crec que eixiran el cofre segon i després, per últim, i així acabarem tota la saga principal de Dragon Ball fins a quan arribi Trunks o per ahí, el Monstre Buu i tot, crec que també entra l'últim cofre, tindrem tota la saga principal de Dragon Ball de Akira Toriyama. Pues res, així els tenim tots, els tomos, vaig a ficar-los així. Espero que vos hagi agradat. Si t'ha agradat, subscriu-te al canal i dale al like, pots deixar un comentari per opinar d'això que vulguis, i res. Per cert, records a Toni Benajes del canal Friki Online. És el meu primer vídeo que parle en valencià, en català, i res, que millor manera que fer-ho en esta edició de Dragon Ball Legend, de Bola de Drac Legend, que me feia molta il·lusió i me recorda a la meva infància. Subscriu-te, dona-li el like i si vols deixa un comentari. Adeu! Hauràs de lluitar, ja sé que ho faràs per mi, perquè vols el meu amor. Si estàs allunyat de mi, pensa que amb la teva absència el meu cor és trist.